Pues la relació que jo tenia com a músic en Gabriel és una relació, jo diria, rara. És una relació d'un director estupendo en un músic prou roïnet. Parlat en ell i hem dit tonteries i moltes voltes també ens ha renegat, perquè Gabriel és una persona que ens ha vist molt créixer com a músics, com per exemple de Sire i a mi, que ens ha vist antes i després de la banda i ha vist el nostre progrés. Ell sempre buscava la perfecció musicalment i també artísticament. Y si no entendía algo, m'ho explicava. Gabriel és exigent, prou exigent. Realment exigent no es mostrava exigent. Demanava favors, però clar, com en ell sempre tot anava tan rodat, doncs... Molt exigent. Ell era un director molt exigent, però no sols en els músics, sobretot en ell mateix, pensa ell. Ell, com a director, t'exigia al màxim. Ell no volia que anares a perdre el temps a l'assaig. Dalt l'escenari sempre, des d'un principi. Ha exigit a cada un de nosaltres el que volia per a que la banda sonara millor. Les seues ganes per treballar i per dur les coses endavant. I intentava traure tot el que podia de tu i de cada un, en les limitacions de cada un, intentava treure el màxim. En el que podia més, li apretava més, en el que podia menys, també l'apretava. Jo me vaig esforçar i ell me va ajudar molt, però jo crec que al final me va poder més la pressió de no poder arribar mai a lo que jo mateixa m'exigia. Jo m'he sentit molt halagat per part d'ell perquè sempre ha aprovat la meva manera de tocar, la meva manera d'estar a l'escenari, m'ha respetat molt, ell se fa de respetar. Intentava que jo no me ficara nerviosa i intentava que sempre les coses s'hissiren bé i cada dia millor. Setmanalment més o menys parlaven de com anava la banda, de l'actitud dels músics cap a la banda, sobretot quan hi havia problemes que els músics no responien, trataven de parlar per trobar solució. Quan baixava de l'escenari era simpàtic. De vegades, moltes voltes en alguns viatges li hem fet trenes al monyo, hem parlat en ell i hem dit tonteries. Una persona plana i sincera. Realment va plegar a ser una relació amistosa d'amics, puc dir, perquè ens confessàvem coses que no tenien res a veure amb la música. Una persona que el que pensa te ho sol dir. Oberta, en la que pots parlar. I te feia arribar que si ell estava liderant l'assaig no era perquè ni que era més que tu, ni perquè era superior a tu, ni per res. Era perquè ell era el director i li tocava prendre certes decisions i després, quan s'acabava l'assaig, era el teu amic, però des del segon en cap moment tenia ningú aire de superioritat ni res. Un amic, com un amic. Ho considerar amic? Ha sigut un director important en la banda de Fortaleny. Ell va espentar a tots i sense ell no hauria hagut Torreforta, no hauria hagut Roca Banda, no hauria hagut Belfort, tot el certamen, se l'anar al Palau. Ningú pot ficar en dubte que ha sigut el millor director que ha hagut en esta banda. Pues dins de la història de la banda, Gabriel ha sigut un director que ha portat a la banda a llocs on mai ens hauríem imaginat. I ens ha fet arribar a llocs que crec que mai haguem imaginat. Perquè ningú, mai en la vida, ni jo mateixa ni ningú, es podia pensar, primer que res, que anàvem a anar a un certamen. Això és la primera. I després, que anàrem a guanyar una menció d'honor, això no podia pensar ningú en la vida en Fortaleny. Jo el primer. Tocar en el Palau de la Música i guanyar un certamen, això ha sigut una cosa inolvidable i va ser un dels dies més feliços de la meva vida. Jo ho he dit moltes vegades a Gabriel. I me vas fer feliç, com mai, a part de tindre els meus fills i casar-me, el normal de tota la vida de cada persona.
Jo crec que això va ser un dels dies més feliços de la meva vida, gràcies a Gabriel. Antes de fer un examen, que era com per entrar a la banda, moltes voltes sí que me va dir que jo segur que podria passar-ho, perquè ella ho sabia, i jo confiava. I estic molt orgullosa d'haver-lo tingut com a mestre. A part de la forma de ser d'ell com a persona i com a director, és que mos ha volgut. No és a soles que mos ha ensenyat i mos ha apreciat. Jo crec que ell mos ha volgut, als fortalenyeros. Formidable, perquè jo a ell l'aprecio molt, l'aprecia molt com a persona, perquè m'ha paregut una excel·lent persona, ha sabut tratar molt bé a la gent de Fortaleny, i jo crec que la gent de Fortaleny li deu molt, a part dels músics i de la banda, i que tardarem molt en oblidar-lo, i que jo crec que ell hauria de vindre moltes vegades a Fortaleny, perquè ell deu de saber que així l'apreciem. A veure, les bandes de música, sobretot així a València, jo crec que el que són una oportunitat, perquè, diguem-ne, n'hi ha una tradició, un capital humà, sobretot, entorn a la música, que el que ens dona és una oportunitat per a produir culturalment coses interessants. I que, vull dir, si haguem de fer tot això des d'un altre punt de vista, sense aquest capital que ja tenim, seria molt més difícil. Sí, d'alguna manera és una manera democràtica, les bandes són una manera democràtica d'accedir a la música, alhora que des d'un punt de vista tradicional ens aporten coses, però diguem-ne, el problema a voltes és quedar-se només en aquesta superfície d'allò tradicional, i jo el que ho veig com una oportunitat per a partir d'aquest punt de partida fer créixer la cultura i la música. Les bandes estan formades per col·lectiu de persones que participen de manera voluntària, de manera altruista en la majoria dels casos. Com he dit, és un capital humà molt interessant, amb moltes possibilitats, però alhora és un col·lectiu de persones que sempre està en crisi com a tal, i que el difícil és dur a terme alguna cosa interessant i durader i que funcione amb els grups de persones. Jo crec que això és complicat ací a Fortaleny i complicat en tots els pobles, i que és normal tindre moments bons junt a altres no tan bons. Jo crec que el futur de les bandes passa per continuar imaginant, continuar inventant projectes, no quedar-se amb allò de dir la banda és una cosa que ha d'estar al poble i que és la banda del poble, i tindre l'ambició de fer projectes interessants. Modestament, per a aquest col·lectiu crec que es pot dir que el rock a banda és un exemple d'allò que significaria inventar, d'allò que significaria promoure i de fer noves idees. El millor que he pogut veure en aquests anys en la banda de Fortaleny és la capacitat de creure en coses que en principi pareixerien impossibles, o de llançar-se als projectes
i sobretot de la gent que ha estat en la gestió de la banda, de facilitar el dur endavant idees que en principi eren molt grans per a la banda, i això me sembla molt important. Alhora, si em permets dir coses no tan positives, és a dir, l'espina que em queda clavada realment en aquests anys és que no hem aconseguit fer les coses sense patir. És a dir, en tot moment hem aconseguit coses molt xules, hem fet concerts molt importants, hem participat en moltes coses que realment ni personalment jo ho havia fet ni la banda anteriorment, però en cap moment ha sigut una cosa tranquil·la i en cap moment hem estat tranquils d'estar contents i de que la cosa anara fàcilment, sempre ha sigut patint, lluitant. Tal vegada és la idiosincràsia d'aquesta banda. Tot i això, probablement en la mateixa mà estava el tema de que aquesta capacitat de llançar-se a les coses i fer-les també estava enllaçat en aquesta dificultat. Vull dir, era una manera de superar les dificultats. En quin moment me quede? En quin moment me quede d'estos anys en la banda de Fortaleny? El més fàcil seria dir que em quede en els moments del certamen del 2012 a València. Suposo que serà el més recordat. Però no, jo crec que hi ha molts moments molt interessants. Me quede amb les sensacions de molts concerts. En especial me quede amb el primer concert, així un poc, un dels primers concerts, les festes de Fortaleny, el primer mes d'agost que vaig estar ací, on vaig tindre la sensació de que podíem fer coses junts, de que podíem aspirar a fer reptes interessants, tot i que havíem de revolucionar un poc la manera de treballar. I, com no, em quedé també amb els moments de fa només unes setmanes al Palau de les Arts, perquè aquest va ser un projecte gestat durant molts mesos i el Rock a Banda em sembla un èxit rotund i un moment molt important en la banda. Els músics de Fortaleny el que han de pensar per a un futur i és el que he intentat transmetre durant aquests anys és que qualsevol cosa que haguem de fer com a col·lectiu l'hem de fer pensant en el col·lectiu. I això segurament és per a Fortaleny i per a qualsevol poble del món, però realment aquesta banda ha demostrat que pot fer coses molt importants i el que demanaria és que li feren un poc més fàcil les coses al proper director i que realment pensen en el col·lectiu i que pensen que tot allò que han aconseguit és per ells mateix, que la banda de Fortaleny és capaç de fer tot allò que es proposa i que ha de creure com a col·lectiu. Sempre diré que m'he sentit a la banda de Fortaleny molt cregut, molt escoltat, que en alguns moments, fins i tot massa, he tingut aquesta sensació de que qualsevol cosa o idea, per absurda que fora, que se m'ocorreguera, algú anava a fer per a que es poguera dur a terme. Aleshores, això que sembla tan senzill, que les persones que han tingut la gestió, les diferents persones que han passat per la gestió de la banda, això que sembla el més fàcil, que és deixar fer, crec que és difícil. I jo no ho havia tingut mai i això em sembla molt important. D'altra banda, no he pogut fer un balanç ni pensar massa en les persones perquè tinc la sensació que quan arribi el proper divendres tindré assaig. Vull dir, s'ha convertit en una manera de viure per a mi vindre a Fortaleny almenys una vegada a la setmana i per tant pensar sobretot en les persones, un dia faré balanç, segurament prompte, d'aquells músics que són molts, que he vist créixer durant aquests anys, que he vist créixer humanament i que he vist créixer musicalment. I pensar sobretot aquells que vaig començar en ells com a xiquets i que avui en dia ja són fadrins. Pensar en aquells que vaig veure que tenien un talent especial des del primer dia i que no han parat de créixer més i ha sigut un luxe treballar
en cadascú dels músics i en cadascú de les persones de Fortaleny, més enllà de la seva dedicació professional, no a la música, més enllà d'això, humanament, sobretot.